Vimusa ha iniciat una campanya per fomentar els ajuts europeus per la rehabilitació energètica d'edificis o habitatges. La iniciativa comporta la divulgació de materials en suport físics i digitals i la creació de la pàgina web estrena.cat. L'objectiu és que el màxim de propietaris de pisos de Sabadell s'assabentin d'aquestes ajudes i se'n puguin aprofitar, ja que estan obertes fins a finals de juny. Les subvencions cobreixen entre el 40 i el 80% del cost de les actuacions i de les gestions i poden arribar al 100% en casos de vulnerabilitat. Les obres que es poden subvencionar són les que estan destinades a millorar l'eficiència i l'estalvi energètic dels edificis, com la col·locació d'aïllament tèrmic a façanes i cobertes, la subvenció de finestres, la implantació de nous sistemes de ventilació o la col·locació de plaques solars.